Cinc escenes del pessebre vivent de l'Espluga Francolí continuen vives durant tot l'any. Actualment es poden visitar de forma lliure i acompanyades de plafons informatius i una guia creada per l'ocasió. És una ruta lliure i gratuïta que es podrà fer a partir d'ara els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia. Això fa que sigui un espai visitable molt particular, no? I que permetrà a qualsevol persona que simplement passegi pels carrers del nucli antic, pels voltants de l'Església Vella de l'Espluga, doncs veure aquest recorregut que està senyalitzat, que està identificat, i endinsar-se pels espais on representem el pessebre. Això ho fa singular. No cal reservar, no s'ha d'anar amb guia. Una iniciativa que s'ha pogut completar gràcies a una subvenció de la Diputació de Tarragona i que permet als turistes, a través d'un petit interruptor, reviure les escenes nadalenques que el municipi representa cada dos anys. Hi ha les escenes que són visibles, com seria el terrissaire, el celler o el puesto que fan a la bota del vi, o com seria el puesto que la ferreria on se fan carros. Tot això és, com que són interiors de cases, han pogut fer que a través d'un vidre, apretant un botó, s'obre la llum i la gent ho poden veure i escoltar la música de fons que hi ha. Amb aquesta iniciativa se celebren 60 anys del pessebre vivent de l'Espluga i per commemorar-ho també es pot visitar uns diorames en record de les primeres escenes representades a la cova de la Font Major.